El cap de vila avui, crec que vaig parlar amb el Jordi de cara a enfocar una xerrada de temes de Llonar i ciència. Sí, o sigui, la relació essencial que hi ha entre la ciència de Llonar i la ciència catalana. O sigui, no creix per generació espontània a Itàlia. Llonar té una relació molt gran amb la ciència de 200 anys abans ja dels catalans. Que tenim la ciència medieval, ho diu Menéndez y Pelayo, que era alquímia, astrologia, tot això, està centrat en catalans. O sigui, els catalans portem des de Ramon Llull, Arnau de Vilanova i tota una sèrie de jueus que hi ha a Barcelona, que ja us els explicaré. I vol que relacioni més que res amb la ciència medieval catalana, amb Llonart. Jo faig un previ, Llonart, i a continuació venen dos o tres savis catalans que estan molt relacionats amb Leonardo, que estan a Itàlia, i bueno, no us faig la conferència. Correcte. No, la majoria el coneixeu. El Manel, entre d'altres, és enginyer i ha treballat en temes d'informàtica avançada de fa molts anys, però és un especialista en ciència medieval i molts temes, evidentment. És un dels grans cercadors que tenim a la universitat i també a l'Institut. És antic, en el sentit que porta molts anys treballant tots aquests temes. Teniu un llibre petit de la lletra catalana sobre en Colom, aquí fora, que va fer fa un any 2018. És la tercera edició. I la va ampliant. Bueno, us deixo mail. Jo sí que et marcaré 10 minuts abans la pauta. D'acord. Vale, doncs, bon matí a Montblanc, a tots plegats. Bueno, alguns en coneixeu, altres no en coneixeu. Hi ha una noia aquí que és neboda valenciana meva, però, i que també és parenta d'en Bilbeny, precisament. O sigui, exactament, el seu germà, que és nebot de la meva germana, és, bueno, som morts, pobres tots, l'Antonio, és nebot de la meva germana i és cosí germà d'en Bilbeny. Eh, que sou cosits germans d'en Bilbeny, no? L'Anna era una neboda. Exacte, però l'Anna que és tia d'en Bilbeny, és una complicació molt gran, però deixem-ho. Bé, en Jordi em va demanar que fes aquesta relació que us he dit de Llonart amb la ciència medieval catalana i aquí la teniu. Començo amb la frase de l'Orwell, que qui escriu el present escriu el passat i qui escriu el passat podrà escriure el futur. I estudio tot això des de l'any 80, que vaig passar 10 anys d'estar-rat a Madrid, perquè volia recordar-vos que el poble que no coneix la seva història es veurà obligat a repetir-la. O sigui que jo porto, doncs, des de l'any 80, quasi 40 anys estudiant la història de Catalunya. Temes que tracto. Faig una miqueta d'esquema, d'índex, perquè si no me n'aniria per les branques, per evitar fer aquesta anada per les branques. Ho he dividit en 10 capítols. Llonart, el polímata i homo universalis. Afegeixo diverses dones universalis perquè les dones no us cabregeu. No, no, és que n'hi van haver-hi moltes de dones universalis, però es parla de la figura de l'homo universalis, ja sabeu per què, és una miqueta la imatge masclista eterna, sempre eterna. Llonart i César Borja, aquest és important perquè va ser la meva participació en la pel·lícula de la Pilar Montoliu, Desenterrant Leonard, o bueno, ara no, hi ha una pel·lícula d'Inici d'una nova història sobre Leonard, i jo vaig aportar aquesta del salt conduït de César Borja. Llavors, per relacionar Leonard amb Catalunya, hi ha una imatge boníssima que és el Sant Sopar de Solsona. I després, aquí vaig tenir una discussió amb una amiga ahir a la nit, però heu de saber que el 99% de tots els manuscrits de Leonardo els deixa en el seu deixeble preferit, Melzi. Melzi se'n va a la cort d'Espanya, de Felip II. Bueno, primer és de Carles V, però em sembla que el moment que hi va ja és de Felip II. I aquest 90% dels documents estan a Madrid. Felip II, com que és governador, tenim a Lombardia, des de Madrid porta alguns documents, que és el Codicus Atlanticus, a Milà. Porta, quan es casa amb Maria Tudor, no amb Miquel Àngel, sinó el
Pompeo Leoni, que és un pintor que compra pràcticament tota aquesta obra a Melzi i és el que reparteix els documents al Pompeo Leoni i els porta, Felip II es casa amb Maria Tudor, es casa a Anglaterra. O sigui que el fet que apareixi en el palau de Felip II d'Anglaterra, que és el palau dels Windsor, hi ha una quantitat de documents, però portats en època de Felip II per Pompeo Leoni, segurament. O sigui, no hi ha un Miquel Àngel barrejat entremig. Hi ha una sèrie de coses que fa Leonardo dintre d'una relació amb Catalunya, que és il·luminar la suma aritmètica i la... com es diu? Això. Aquest dibuix, això és l'home de Vitruvi, això es dibuixa per Leonardo, en la... de dimensioni perpètua, no sé què, bueno, les dimensions perfectes, ja sortiran a la xerrada, no recordo el títol, però és el de menys. I en el suma aritmètica de Luca Pacioli, que té aquesta col·laboració amb Leonardo, apareix per primera vegada, ho estudien a les escoles d'economia, la doble partida. La doble partida és el debe y el haber, aquest sistema de portar la comptabilitat, que el 1490, aquest llibre en el que hi participa Leonardo, Luca Pacioli el popularitza. Jo vaig posar-ho a la Wikipedia i em venen dos nanos de Croàcia, diuen que això no és veritat, que el Benedetto Cotrulli, que li diu Cotrullavich, li donen un nom així tot d'allò, ho va fer-ho abans que el Luca Pacioli, 30 anys abans, en l'acord del Magnànim, i es conserva el manuscrit a, on es pot conservar, a la Biblioteca Nacional de Malta. O sigui que he demanat manta vegades que me'l portin per veure si està escrit en italià. En aquesta imatge de Benedetto Cotrulli la tractaré. El mapa de Leonard, aquí és importantíssim. La nostra cartografia medieval mallorquina es colma, arriba a Leonard i fa el primer mapa que tracta d'Amèrica. Hi ha discussions sobre aquest tema. Jo tinc bastant... he lograt recopilar 4 articles a la Wikipedia fets per primera vegada, per mi, demostrat, ja us ho explicaré després, amb un paper d'un doctor en òptica de la Universitat de Londres, un tal Tyler, que us ho explicaré. Heu vist aquells quadres, aquelles postals que mireu així es veien en relleu? Això és una obra d'un senyor que es deia Tyler, és doctor de la Universitat, i com que sabia que havia fet coses òptiques en Leonardo, se'n va anar a veure el Codicus Atlanticus per trobar aquestes coses, que ja us l'ensenyaré després, i va trobar la projecció octant dibuixada per Leonardo, primícia mundial, que ho va descobrir aquest paio, i jo ho he posat a internet a tot arreu, i l'autor m'ho va agrair. Aviam, què més? El Tractat de Barcelona, Charles d'Amboise. Això és molt important perquè heu de tenir en compte que el Tractat de Barcelona fa que el rei de França, Lluís XII, pugui conquerir tota Itàlia. Però és que quan el senyor d'Amboise envaeix el Palau dels Esforça, Leonardo es troba al Palau dels Esforça i ha de fotre cames i anar-se'n a Pàdova fugint de Milà. Així que això és important. La seva gran benefactora, que era Isabel d'Aragó Esforça, havia mort el Jean Galeazzo Esforça i se n'havien tornat a Nàpols. Llavors és on Jordi Bilbeny és relacionat amb Leonardo amb l'entorn de Nàpols, perquè hi havia l'acord dels... l'Esforça, que era un Aragó, és Isabel d'Aragó, havia tornat, l'havien fet senyora de Bari, i estava a Nàpols. O sigui, aquí hi ha on hi pot haver una relació del personatge que defensa en Bilbeny amb aquesta anada al regne de Nàpols. Això ho poso. Llavors, és important que després d'això ve la rendició dels francesos a Ramon Folc de Cardona, el gran capità, Cerignola, i l'admiració que tenia al nord per Nàpols. Nàpols, Ramon Folc de Cardona crea la primera gran acadèmia de ciències del món a Nàpols. O sigui, és que hi ha algú que diu que Nàpols, avui dia, la gent del sud està menyspreada per la gent del nord. Jo tenia un amic de Palermo que va venir a treballar a Barcelona perquè els del nord no li volien donar feina i la seva especialitat va haver de venir a treballar a Barcelona. Però en l'article aquest que ha aparegut a internet per aquesta persona,
un tal J.B., que suposo que Sant Jordi Bellvent, diu el segle XIV i XV no hi havia aquest menyspreu. O sigui, i vull demostrar aquesta gran passió que tenia tota la gent d'Itàlia per la prima donna d'Itàlia, que era Nàpols, doncs des que conquereix Sicília per al Gran fins pràcticament al segle XVIII, Nàpols és la prima donna. O sigui, això que ha passat després, a partir de 1861, el nord conquereix el sud i menyspreen en els sicilians i napolitans, però no era així en l'època de domini català a Itàlia. I vull remarcar això perquè hi ha gent que s'equivoca i diu coses que no són veritat. Posaré una sèrie de proves que és tal com ho dic. Invers de Lleonard, els invers de Lleonard no cabria en totes les conferències d'aquest cicle, o sigui que n'he triat 6 i n'hi ha una que la vaig descobrir abans d'ahir, que us farà gràcia perquè és una intuïció meva, si no l'he vero, he ben trobat, ja us la passaré. Llavors, els personatges catalans que han tingut una relació amb Leonardo. Clar, n'hi ha hagut molts, potser directe no, però com que hi ha uns polímates o homouniversaris que succeeixen a Leonardo, us els poso aquí. N'hi ha un de molt important, perquè és ocultista com ell, va ser només que ell perquè el papa les comunica, que és Gian Battista de la Porta. Aquest Porta, un altre que es diu Aguiló, tots aquests són jesuïtes, però en el de la Porta se li atribueix la tira de coses, entre la cambra fosca, per exemple, tota una sèrie d'invents que podrien estar relacionats amb el Leonard. O sigui, que us els poso perquè serien els successors immediats o 100 anys més tard de Leonard i sempre en el regne de Nàpols, aquest regne menyspreat a partir de 1861 amb Garibaldi. I a Gian Battista de la Porta se li atribueix el manuscrit Bojnik. El manuscrit Bojnik és que és bestial. Bojnik es troba a Ischia. Ischia, als anys 50, 1950, del segle XX, encara es parlava català. És bestial. Tot això, i aquí acaba la conferència, però us he fet la presentació, tirem endavant, Leonard del Polímata, us he explicat el que és l'Homo Universalis, i aquest dematí ara estava editant això i he afegit aquestes, la Hildegard von Bingen del Rhin, la Christine de Pizan i la Juliana Morell, perquè posar una llista d'Homo Universalis i no posar dones universalis em feia una miqueta de vergonya, i ho acabo d'afegir. Aristòtil, Avicena, Alfarani, Sen Kluo, n'hi ha de japonesos, n'hi ha de xinesos, Arnau de Vilanova, Guillem Sedassé, Ramon Llull, Miquel Servet, Leonardo da Vinci, Copèrnic, René Descartes, Blaise Pascal. Això és un resum, aquest article el vaig fer jo a la Viquipèdia l'any 2009 i l'he posat aquí perquè sabíeu el que és el polímata o Homo Universalis, que evidentment Leonardo era. L'Homo Universalis, durant tota l'edat mitjana, és amb el que m'he especialitzat bastant, és home d'astrologia i home d'alquímica. No hi hauria hagut la química moderna si no hi hagués hagut alquímia, encara que tenen una miqueta de mal nom, volien convertir les pedres en or, la pedra filosofal, tot aquest tema, però van descobrir una quantitat de coses tan impressionant durant tota aquesta edat mitjana, fosca edat mitjana, que segons en Fomenko no va ser fosca, no va existir, o sigui, aquests 800 anys es podrien concentrar potser en 100 anys, segons el Fomenko, si no n'he vero, ben trobat. També diu que les pedres de les piràmides no són tals pedres, sinó que eren emmotllades a partir d'unes fórmules que coneixien els egipcis que nosaltres no coneixem. O sigui que el Fomenko és una persona que tenim l'especialista aquí, vull dir que més o menys és rus, i tu saps rus, jo no en sé. Bé, tingueu en compte alquímia. Newton, el gran savi de totes les eres, el que fa les fórmules de gravitació universal i tal, quan vaig fer l'article en la Viquipèdia vaig trobar que era alquimista. O sigui, Newton, el gran científic, alquimista. I li van esborrar, ho van tapar, però 200 anys més tard els seus deixebles van trobar uns escrits de Newton sobre alquímia i estan publicats, em sembla. Però la gent, esclar, com que l'alquímia està mal vista, ho intenten amagar, no? Bé, llegir un llibre d'alquímia és bestial perquè està tot encriptat,
Has d'aprendre't, per exemple, el Sol governava l'or, la Lluna la plata, Mercuri el mercuri, associen els 7 planetes que es coneixien en aquell moment amb els 7 metalls més importants. Bueno, no es fa un tractat d'alquímia, només sapigueu que hi ha un senyor que és el Menéndez y Pelayo, que li ha entrat al carrer Barcelona, precisament, amb el Luanco. El García Luanco era el catedràtic de química als finals del segle XIX a Barcelona i potser començaments del XX, però són uns admiradors de la ciència medieval catalana. És que és bestial. El Menéndez y Pelayo fa la història de los literatos españoles i posa tots els alquimistes i tal, i tots són catalans. Llavors venen els estudiosos de Madrid i diuen: «Es que este tío es un traidor, pone aquí todos los alquimistas medievales y todos son catalanes, que ponga alguno español». Saps? És que no n'hi havia, sacreu, no n'hi havia. Vaig trobar, en l'època del mòdem del Pity Clean, vaig trobar un manuscrit medieval que era per ensenyar alquímia als estudiants d'alquímia de l'edat mitjana, dels segles XIII, XIV, XV, i feia unes xerrades aristotèliques, aquelles mestres de segle, tal com es va fer la primera pel·lícula d'en Jordi, si l'heu vist, hi ha una noia que va fent preguntes i l'altra li va contestant. Aquests diàlegs aristotèlics és una forma peculiar, els que sigueu mestres, d'ensenyar. Hi ha tres mestres en el llibre aquest d'alquímia. Sabeu qui són els tres mestres? Platonus, Lullius i Arnaldus. O sigui, el deixeble pregunta una cosa, en Platonus li contesta, una altra pregunta li contesta en Lullius, una altra pregunta li contesta l'Arnaldus. O sigui, dels tres savis que posen en el llibre màxim d'alquímia medieval per ensenyar a un alumne d'alquímia, dos són catalans. Voleu més prova? Vull dir, és que és bestial. Vull dir, ja et dic, mireu, si us el podeu llegir, la història de les terres espanyoles, i tot el que té a veure amb astrologia i alquímia són catalans. Vull dir, és d'aquí que Leonardo fos proclive a conèixer aquestes coses per l'entorn català en què es podia moure. Aquí tenim un dels homos universalis, aquest és del segle XII, Abraham Bargia Bargeloni, jueus, la majoria són jueus. Lupidus Barquinarensis és de l'Arcadià de Barcelona i és el primer que fa el primer astrolabi amb xifres carolíngies. Els astrolabis ens arriben d'Orient Mitjà i la majoria són amb xifres aràbigues. Bueno, de fet, és que fer-les amb xifres romanes seria en plan primitiu, no? O sigui que nosaltres acceptem a Catalunya les xifres aràbigues adaptades en el nostre entorn en forma carolíngia, i el primer astrolabi que fa això és, a veure, el Destombe el troba a París i diu: això deu ser d'algun lloc, bueno, no vol que sigui català, no? Però és que resulta que els astrolabis tenen unes taules que estan, s'hi posa la latitud, no la longitud, però la latitud, perquè estan fetes aquestes taules. I la latitud és 41,6, que és la latitud de Barcelona. Toma! O sigui, van haver de baixar els pantalons, i aquí el teniu. Bueno, això són els instruments que va fer servir Colom, ho tinc d'altres conferències, l'astrolabi i el nivell. Aquest nivell és que, aviam, per calcular la latitud d'un lloc, des dels sumeris la gent coneixia la latitud dels llocs. I és tan fàcil com agafar l'alçada de la polar al migdia, ai, dic a la nit, l'alçada de la polar de nit és exactament la latitud del lloc. Al migdia pots agafar l'alçada del sol, però com que degut a la inclinació de l'eclíptica va variant al llarg de l'any, has de tenir unes taules que et permetin poder trobar la latitud amb l'alçada del sol a l'horitzó al migdia, segons els dies de l'any. Aquestes taules, bueno, aquí són, és una esfera armilar, també de l'entorn català. Un astrolabi que aquest està, el vaig trobar a Florència, en el museu dedicat a Galileo Galilei, i de fet Galileu copia aquest astrolabi que està amb xifres, això és àrab, però es fa un astrolabi així, el podeu veure en el Museu de la Ciència de Florència, fet per Galileu. Això, més instruments en els quals podia tenir accés Leonardo, és la vara de Jacob. Funciona per la teoria dels senos i tangentes. Tu pots mesurar l'alçada, en comptes de fer-ho amb aquell d'allò, posant aquestes mires alineades i mirant els sinus de l'angle que estàs mesurant.
Això va fer-ho en Gerson Ben Salomón català de Banyuls i en Levi Gerson de Banyuls. Són dos mestres de les taules de Zacut. Ramon Llull té tractats d'astronomia també, o sigui que Llull en el fons és mestre de Leonardo, però esclar, uns 100 i escaig, 200 anys abans, no? Ramon Llull parla del vidre, del vidre transparent, dels fons de vida, de la navegar, de les fargues, que curiosament Leonardo parla d'una farga. Ja té uns dibuixos i en aquesta farga, el més important de la farga catalana, després vindrà perquè tinc un capítol especial per això, és que per bufar s'ha de trempar el vidre, el ferro, bueno, tant en el cas del vidre també s'ha de bufar, hi ha unes manxes i a Ripoll es va inventar un sistema fent baixar aigua per una torre, que és la trompa d'aigua. Al baixar l'aigua per un lloc dirigit especial es crea un buit per un costat i una pressió per un altre. Es va amb una mena de sac de gemecs que es fa bufar directament la farga. Un invent català que Leonardo posa en els seus escrits. No? Altres coses, doncs, Llull parla dels alambís, que després el gran mestre en serà l'Arnau de Vilanova. De fet, l'alcohol seria l'alcofoll, o sigui, hi ha el primer que va destilar va ser Arnau de Vilanova, que en tenim proves en l'edat mitjana. Aquí tenim un alambí del que podia fer servir Arnau de Vilanova i en va fer servir també Leonardo. Les taules de Pere el Cerimoniós. Allò que us he dit, que per poder calcular la latitud al migdia es necessiten unes taules, Pere el Cerimoniós va reunir aquests documents, es troben el 1920 o una cosa així. Hi ha un paio madrileño, com no, es troben a la Biblioteca Nacional de París. Diu, no, estos són un epígrafe de les tables alfonsíes. I sort que hi ha un tal Schneider, és jueu, hi ha 7 o 8 còpies d'aquestes taules, unes estan en hebreu, les altres estan en llatí, les van recopilant a una biblioteca de Viena, a la Biblioteca Vaticana, i va recomposar aquestes taules i va dir que eren parla del rei Pere, per tant no és el fons, com deia el Rico Sinovas, aquest gran... Bueno, és que per als madrileños todo es castellano, saps? Vull dir, si surt una cosa catalana, impossible, no? I bueno, va fer un tractat sobre això, el Millàs Vallicrosa, jo he comprat el seu llibre, que me'l va enviar una sinagoga de Suïssa, el tenien, perquè guarden una obra que és tan preuada, feta per jueus al servei del Cerimoniós. El fill del Cerimoniós, Joan I, fa servir aquests jueus de la cort del seu pare i els hi fa dibuixar, un és Abraham Cresques, els hi fa dibuixar un mapa per regalar-lo al rei de França. Aquest famós Atlas català, està tot escrit en català, que apareix a la Biblioteca Nacional de París, nosaltres pensem que els francesos a la guerra del francès se'ls van emportar. No? I es troba tota la documentació de Joan I, que ho envia com a regal de bona voluntat, perquè resulta que la seva filla està casada amb un de la cort, està casada amb el duc de Guisa, Violant, i hi ha tot un intercanvi de cartes, hi ha un llibre d'un historiador català dels anys 20, de 1920, que recull tota la cartologia de Joan I amb la cort de França. I aquí es troba que en un moment donat li envia una ampolleta com a regal al rei de França. Què vol dir? El rei de França, si tingués ampolletes, diria, escolta, que m'envia aquest paio, però ho guarda i ho deixa en el seu testament de Saint Germain en Laye, es troba, com ho diu? Deux heures de naviguer, cadeau du prince Johan de Catalogne, dans un fondo d'Archal, i tal, igual. I està escrit en el testament, o sigui, que un rei de França deixi una ampolleta catalana, que em vaig llevar allà amb el Termcat perquè no m'acceptaven ampolleta, ampolleta per animal de companyia, no? Ampolleta, em van esborrar l'article de la Viquipèdia perquè el Termcat havia considerat que una ampolleta era una petita ampolla per guardar espècies a la cuina o a la farmaciola. I resulta que Colom arriba a Amèrica a base d'ampolletes, que és una paraula catalana, i no estava acceptada per el senyor Peyu Fabra. Jo li diria tota la vida Peyu, perquè hi ha una noia d'Arenys, bueno, que és morta, que és Adama en Pulido,
el seu germà és el fillol d'en Pompeu Fabra, que era del Prat de Llobregat, i es diu Peyu. I dic, per què et dius Peyu? Perquè el meu padrí es deia Peyu. En Pompeu Fabra, a casa seva, es deia Peyu, i es va normalitzar el nom, vull dir que ja és la repena. O sigui, jo li dic en Peyu Fabra. Doncs en Peyu Fabra es va descuidar 50 milions de paraules catalaníssimes, entre elles, ja n'hi ha una que és boníssima, el Barlovento en castellano, el Socaire en castellano, amb Barlovent en castellà, que és Parlovent, en català es diu Sobrevent, perquè hi hauria aquesta excepció, de bé, però que no m'esborri una excepció castellana que és catalana, que seria Perloviento, el Barlovento és català. El Socaire, jo vaig estar una època anant a Palma, hi havia una discoteca que es deia Socaire. Està el Socaire protegit de l'aire. No existeix en català perquè el senyor Pompeu Fabra s'ho va deixar al tinter. I existeix en castellà, és que ja és el colmo. De paraules d'aquestes en trobareu 50.000. El Parlovent està l'Arcadi García Sanz, que en Lluís en té un llibre de la Marina Catalana. És un valencià boníssim, advocat, defensor del llibre de Consolat de Mar, fa tot un estudi. El va fer primer, el llibre de Consolat de Mar, em sap greu dir-vos, me'n vaig una miqueta del tema, però el llibre de Consolat de Mar el fa un senyor que es diu, el fa en castellà, el tradueix al castellà, i el fa el Campmany, Antoni Campmany. Dice, luego en castellano, 1798. Luego en castellano, tot, tots els llibres del Campmany estan en castellà. Dice, porque es que el catalán es una lengua provinciana que está condenada a desaparecer. Ell, company de l'Aribau, que no fa l'O de la Pàtria, l'escriu en castellà i li demana a un amic seu que li tradueixi el català perquè és un patriota català, però no sap català. Felip V ha aconseguit que tota la cort parli castellà. D'acord? I més, Bueno, no cal que us expliqueu-ho. Però és interessant tot conèixer aquests temes, no? M'han anat per les branques, com d'habitud. Les taules de Belisarius, aquests són els jueus que hi participen. Abraham Zacut es declara descendent, alumne d'aquells jueus de Pere el Cerimoniós. I Colom arriba a Amèrica amb unes taules fetes per Abraham Zacut. O sigui, que Abraham Zacut, ell reconeix, m'he comprat un facsímil del seu llibre, que és nascut a Banyuls, aquí a Perpinyà, és fill d'una època que la Catalunya Nord era catalana, o sigui que Zacut és un jueu català també, encara que acaba a Portugal i se'n va a Marroc, bueno, és una història molt llarga. Aquí, coses, invents catalans, això hi vaig parlar amb en Jordi, ho van comentar, que en la primera conferència meva va ser sobre la pólvora catalana. Un amic meu, no solament la pólvora catalana, ha trobat que la primera documentació de la Ballesta de Tro és anterior a 1300. Ballesta de Tro a Girona, 1338-1347. Pere III demana al rei de Mallorca se li enviïn les ballestes de Tro, pólvora i pilotes. Això són tots els invents que són de l'època que Leonardo pot captar d'aquesta ciència catalana que ha sigut capaç de fer ampolletes de vidre amb les quals es navegava fins a Amèrica i Magallanes en va carregar 19 a Barcelona, 19 ampolletes per tot el viatge de la Volta al Món. I, bueno, aquí és tal informació, això ho ha fet un company meu de la Viquipèdia, i ho poso només perquè sapigueu, l'estol de l'Alfons del Magari va carregar a Barcelona 10.000 espingardes, o sigui, el 1420-1430 es carreguen 10.000 espingardes, 200.000 magranes de pòlvora per conquerir Nàpols. 200.000 magranes de pòlvora. La magrana de pòlvora s'ha convertit en granada i com que és un invent espanyol, però resulta que nosaltres el tenim 100 anys abans que els castellans, se llama granada, té una forma de magrana, que és clar que és una magrana, i es diu granada en anglès, en francès. O sigui, l'himne nacional espanyol, sabeu com es diu? Marxa de granaderos, perquè era el cuerpo del ejército más importante del ejército español, ni tercios de Flandes, ni... Bueno, los granaderos, perquè són els que fodien... Inventats a Barcelona, el 1420, el magnànim s'emporta 200.000 magranes de pólvora en la conquesta de Nàpols. I les magranes de pólvora surten a Tirant-lo Blanc. Tirant-lo Blanc tiren magranes de pólvora. Bueno, és... D'això seria una altra conferència, només us ho poso perquè veieu que aquesta ciència catalana que passa de conquerir tot el Mediterrani amb tecnologia catalana, tenim de tot. No entro en el detall. Llavors, quina llengua es parlava en el lloc
on Leonardo està, doncs, Leonardo se'l situa a tot el sud de França, hi ha diferents històries, fins a arribar a Nàpols. Aquí poso la divisió de les llengües, segons Dante, el 1290, diu que hi ha el domini d'oc, i mireu que Catalunya la posa dintre de la llengua d'oc. Per què posa Catalunya dintre de la llengua d'oc? Perquè nosaltres parlàvem un derivat de la llengua d'oc, no era ben bé llengua d'oc. Però els nostres trobadors trobaven amb occità. Llavors, el que estava escrit i es coneixia, Sabrí de Girona, tota aquesta gent, tota la gran massa de trobadors trobaven amb llengua d'oc. Per tant, Dante diu que els catalans estem dintre de la llengua d'oc. Aviam, aquesta llengua que parlem està escrit al llibre de Mandevila i van quedar 13 pàgines que no les havien pogut cremar i us ho llegeixo perquè és bestial. Perquè veieu el que escrivia Mandevila als Països Baixos. Ela a long temps que un emperador qui era molt valent i príncipe havia en sa companyia moltes i altres senyors i s'hi presta talents a anar a veure la manera que l'església dels grans trossos que fos dreta... Això sona bastant català, no? Vull dir que és català pur. Li diuen llengua romanesca als francesos, però és català. Christine de Pisan és una d'aquelles dones importants que he posat al començament. Té aquest tros de sobre Gos i Magos. Christine de Pisan és filla d'un polític venecià que devia passar per Pisa, perquè se li digui de Pisan. Pisan és Pisa, però acaba al servei del rei de França i es fa famosa en el rei de França. Us llegeixo, no és un tros dels seus versos. Vist les mons de Caspí on clos, són gos i magos bien enclos, de la soldron quan anticrist vendrà contra la loa de Crist. Diuen que això és francès. Jutgeu vosaltres mateixos, no? El català de Pampelona. El 1400 es fa un document per ajuntar els tres bords, el de Sant Cernin, Sant Miquel i... no sé quina és l'altra, són tres bords que hi ha a Pamplona i s'uneixen en una sola ciutat, que és la Pamplona actual. Tenim en compte que això és abans que els Albret, reis de Navarra, passa per el príncep de Viana, la nostra guerra civil, es separen i queden formant part de França, Ferran el Catòlic va i conquereix la part del regne de Navarra dels Pirineus cap avall, però mireu la llengua en què s'escrivien els documents a Pamplona l'any 1400. En les 12 jurats de lo Consell de la Navarreria de Pamplona, nomadament don Miguel Peris de Zabaldí, que don Miguel els noms són el que són, Pere Cedís, o sigui, lo Canviador, i don Sancho de Góngora, Miguel Dorsa, i Pere de Cedís, en los 12 jurats de lo Consell... Fixeu-vos que els acabaments són amb TZ, no són amb TS, o sigui, el TZ és occità gascó, però bueno, és que sembla català, això, entens? O sigui, no... En els seus jurats del Consell de Bord de Sant Miquel de Pamplona, nomadament don Pere de Beatza, don Miguel de Gaella, bueno, es parlava la mateixa llengua des de Venècia fins a Bayona, Bayona d'Euskadi, aquests euskadis que parlen euskera, no? El País Basc francès es parla escó, no es parla euskera. Bestial, mireu a internet. Mireu el català de Bayona, una carta que envien pescadors de Bayona i tal i qual, i teme lo plus ordenat que algun se leuse ni fase cosari contra l'altre les dites partides de la nau amb lo baixet per far mau xes manament lo senyor per mar i per terra, si ha venit de les bieles a les naus de baixets, hi ha paraules que són occitanes, de les quites de les arres a les penes de sus declarades. I havem ordenat i acordat que no contestam que alguns hauran en contra les causes de sutes dites. O sigui, he fet una paraula francesa de tant en tant en un entorn gascó-català total. Leonardo els Borja. Ostres, què hi he fet aquí? M'ho deia que havia carregat. Bueno, sembla que m'he carregat una editant, m'he fotut nerviós. Bueno, Leonardo dels Borges, hi havia tres diapositives, hi havia
El salt conduït de César Borja, que el vaig traduir per la pel·lícula, i que parla de que César Borja és familiar seu. Aquí Jordi m'ha fet insistir que familiar, heu de tenir en compte que en aquella època els reis tenien el majordom que els ajudava a fer les seves necessitats, o sigui, el tenien al costat, i aquest home era el més preuat del món, entens? I se li deia familiar. O sigui, el fet de ser un servent molt a prop podia fer-se servir el terme familiar, no? Però César Borja a Leonardo li diu familiar meu. El fet que César Borja li digui familiar meu es podria agafar amb el sentit que és familiar consanguini o amb el sentit que està en el seu servei en un nivell molt íntim, no? Llavors, se m'ha esborrat això, no? Em sap greu, perquè amb els nervis. Coses que Leonardo va venir a Solsona. Fixeu-vos, això, el d'aquí dalt, és el Sant Sopar de Solsona, de Pere Teixidor, de 1430. I el 1493 el senyor Leonardo fa el seu Sant Sopar. Hi ha una similitud tan gran, els gats que estan jugant per sota de la taula, les potes de la taula, a la Maria Magdalena, que es diu que és Sant Joan, però se la veu amb una cara molt femenina, en el quadre de 60 anys, 63 anys abans, però així jo ja havia pintat a la Maria Magdalena, que està dintre de l'entorn català, com una dona recolzada sobre Crist. Aquí, Da Vinci, Leonard, la pinta cap a l'altre costat, aquest que es diu que és Sant Joan, però que tothom sap que és la Maria Magdalena. Llegiu-vos el Còdic Da Vinci, tot el que comporta per poder entendre una miqueta això. No? El castell de Salses. El castell de Salses el fa modificar Ferran el Catòlic per quan allò que va dir ahir l'Eudald, quan ja comença a ser enemic de França, és la protecció contra els francesos. No? Llavors, aquest castell de Salses, resulta que Leonardo el dibuixa en el seu Còdix Madrid. Vull dir, com pot dibuixar un castell si no l'ha vist? O sigui, de fet, César Borja el contracta per fortificar Piombino i totes les propietats que ell vol defensar, no? O sigui, que és un expert en fortificació. Però vull dir, el castell que dibuixa Leonardo en el seu Còdix Madrid és igual, molt semblant, mireu el de dalt i el de baix, això és una maqueta del castell de Salses, és que és pràcticament el mateix, no? O sigui que, de fet, això ho fa servir l'Espejo per dir que Leonardo havia estat a Catalunya, no? Que tenia parents a Catalunya. Aquí ve la submarina... Ostres... No em diguis que he anat esborrant. Això sí que em sap greu, perquè això... O no apareixen. No, m'han desaparegut uns... Bueno, us ho puc dir de paraula. És que això no és un PowerPoint de Microsoft, aquest. Ho és, de Microsoft? No, que em desapareixen la tira de coses, tu. Ostres, si ho arribo a saber, em faig un PDF. No té massa importància perquè us ho puc explicar de veu, però clar, el fet que no apareguin les coses, vull dir, és una miqueta... Però ara què has fet? No es veu l'altra pantalla? Que és, quan has sortit, com ho has fet? Idea, tu m'he apretat una tecla... No, però és que em falten moltes diapositives, vull dir, és... Jo treballo amb la versió 2007 de PowerPoint i aquest... Clar, 2007 fa molt de temps. Home, és que és gratis, no? I jo no... No sé, no hi... Cap on tens, aquí? No, bueno, doncs... Aquest... És això, aquí? No, tira darrere. Tira. Aquests surten. Aquests? Sí. Estan triades com amagades. Estan marcades per amagades. Doncs me les pots posar que es vegin totes? Bueno, això... És que ja no els he amagat. Doncs no ho sé.
No, ves a l'apartat de César Borja. Això era... Aquí, Leonardo i César Borja. No, aquí no, no? No, no, el d'abans, el d'abans. Abans? Sí, aquest, el salconduit. Ho puc passar així, mira, ho passo així, tant és. No, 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 ja... Home, sí, no, es veu, no es veu res, allà. Ah, no es veu res? No es veu res. Bueno, hauríem de fer-ho diferent. Hòstia, estes que estan totes amagades, no sé per què. No, perquè és una versió antiga de PowerPoint. I deuen tenir un bit que el marca com a... Deixa'm provar un truc. Vols anar en aquesta? Sí. Aviam si ho he aconseguit, així. No, ja, i que això els vegi en l'altre. Clar, clar. I altres? I ara aniré veient totes les altres, també, o sigui... He intentat que sí. Bueno, aquí teniu el salt conduït de César Borja. El que és interessant és que va aparèixer... El va posar una noia, la Cristina, que era... la que ha penjat els 400 vídeos d'en Bilbeny a internet l'any 2004, aquesta noia treballava a Barcelona Televisió, i va crear una web que es deia, un blog que es deia Juliana Morell. Jo vaig conèixer la persona de la Juliana Morell, em ve a l'espejo i diu, escolta, és que hi ha una noia que ha penjat a internet el salt conduït del Leonardo, i es diu Juliana Morell. I, bueno, vaig anar buscant, i truco a la Cristina i dic, escolta, coneixes amb una noia que es diu Juliana Morell, que té un blog? Diu, sí, sóc jo. Jo he posat el nom d'una feminista, d'una de les primeres feministes que hi van haver, però la Juliana Morell és el pseudònim de la Cristina, que treballa amb l'Estebanito, amb l'amo de Lavínia. Saps que el Toni Esteve és l'amo de Lavínia i de Barcelona Televisió. Doncs la seva empleada experta en internet era la parella en aquell moment d'en Jordi Mas, que va ser el que va filmant. I tots els vídeos que va penjar la Cristina a internet estan en un d'allò de YouTube que es diu Istocat, que era el que teníem en aquell moment. Bé, doncs això ho tinc gràcies a la Cristina. Això vaig traduir tot el d'allò, i és el moment en què César Borja passa a Piombino i anomena a Leonardo el seu dissenyador de fortificacions. Això està relacionat amb el que ha sortit després. Aquí al salt conduït hi ha un moment que veureu, això és traducció meva de l'italià antic, perquè és l'italià del segle XV. A tots els nostres lloctiners, castellans, capitans, condottieri, oficials, soldats i súbdits, els que concerneixi aquesta notícia, encomanament i manem el nostre prestantíssim, estimadíssim familiar, arquitecte, enginyer general, Leonardo da Vinci, ostentador d'aquesta, el qual, per encàrrec nostre, ha d'examinar els llocs i les fortaleses dels nostres estats, per la qual cosa... segons la seva exigència, el seu judici, puguem proveir-ho. I hem de donar pas lliure a que qualsevol pagament públic per a ell... Bé, tens el gran anomenament de Leonardo com enginyer de camins d'aquella època, de fortificacions, de caminos, canales i puertos. Leonardo Solsona, això és el que us he explicat abans, el castell de Salses, que curiosament està en el Còdex Atlanticus, perdó, el Còdex Madrid, que Leonardo, si no el va dissenyar ell, si no va prendre part en el seu disseny, almenys el va veure perquè el pogués dibuixar. Això és una cosa evident. La suma aritmètica, la divina proporcione. Aquí teniu l'home de Vitruvi, forma part de la divina proporcione. Vaig trobar la dona de Vitruvi. Algú va dibuixar fa uns anys la dona de Vitruvi, però m'ha enganxat el d'allò, no l'he pogut posar. Bé, aquí fa... Tots els dibuixos de la Divina Proporcione és del Luca Pacioli, el que fa la suma aritmètica, però els dibuixos els hi fa Leonardo. De suma aritmètica. De suma aritmètica vaig estar discutint-me amb una catedràtica d'economia de l'Escola de Jutges de Barcelona. Diu, no, no, perquè la doble partida la va fer el Luca Pacioli, 1495. Dic, escolta, jo he fet l'article a la Viquipèdia, m'han enviat 4 mails, 3 tios de Dubrovnik, dient que estic equivocat, que el primer que va fer la comptabilitat de doble partida, i que hi ha un document que està en la Biblioteca Nacional de Malta, és aquest senyor.
Benedetto Catrulli. Benedetto Catrulli és un personatge, o sigui, que està relacionat amb l'entorn de Leonardo quan Leonardo se'n va des del nord a Nàpols. Vull dir que això és una cosa que no està massa certificada perquè tots el volen al nord. I a més, hi ha en el següent capítol us explicaré la controvèrsia que hi ha. No ho parlo ara, però bueno, aquest Benedetto Catrulli ve amb 18 anys a Tortosa i és un gran comerciant, es dedica a vendre il catalano rosato, que Leonardo en el seu testament deixa un catalano rosato en el Melzi, entens? Perquè el catalano rosato era una capa de llana que li deien, a Itàlia li deien il catalano, que abrigava molt i que això s'exportava des de Tortosa a Itàlia. O sigui, aquest Benedetto Catrulli passa a ser un mercader tan important que en el moment de la conquesta, el 1430, el magnànim se l'emporta a Itàlia. I no només se l'emporta a Itàlia, sinó que el fa el seu ministre d'Economia, crea una xeca de l'Àquila i l'anomena cap de la xeca de l'Àquila. Em sembla que és el 1450, uns mesos abans de que mori el magnànim, ell publica aquest llibre que és el més important a nivell comptabilitat, explicant el sistema de doble partida amb el debe i l'haver, 1450 contra 1495 de Luca Pacioli. Per tant, els de Dubrovnik em van enviar aquest mail dient que estava equivocat, jo us haig de posar el que m'han pogut demostrar. No he pogut aconseguir l'original de Malta, però ja tinc un amic, el José Eduardo Abela, que hi va anar a dir que escolta, quan vagis a la Biblioteca Nacional de Malta, demà'ls-hi la mercatura perfecta del Catrulli que està allà i no, algun dia ho aconseguiré, però de moment encara no ho he aconseguit. Benedetto Catrulli té la De Navigazione, també. El De Navigazione és com un recull de la marina catalana feta per un croata, perquè aquest croata des dels 18 anys passa a ser català, és allò que parlàvem, catalans d'adopció, catalans de... Catrulli es considera català, de fet, i no us puc llegir la seva obra, es conserva només com a manuscrit, però totes aquestes coses estan relacionades amb Leonardo. Leonardo es relaciona amb tota aquesta gent. Fins al moment que, de tots aquests mapes que heu vist de l'Atlas català i tal, el senyor Leonardo fa un sistema de projecció especial. Per explicar-vos és molt fàcil, agafeu una taronja. Amb el ganivet feu un tall per la meitat. Llavors feu quatre quadrants i els traieu i us quedarà. Això és la part de dalt de la taronja i això és la part de baix de la taronja. És una projecció molt simple, molt senzilla, per convertir una esfera en un pla. Hi ha 50.000 altres tipus de projeccions. Llavors, aquesta projecció, jo he fet els articles en 5 idiomes a totes les Wikipèdies perquè la descobreix el Major, em sembla que és John Major, que és el librarian de la Windsor Library, on apareixen aquests documents que després en veureu, que n'hi ha molts. O sigui, és l'altre corpus de documents de Leonardo, un és el Còdicus Atlànticus, l'altre els Còdics Madrid, i altres són els còdics de la Windsor Library, que, us repeteixo, li va portar el senyor Pompeo Leoni en època de Felip II, quan Felip II es casa a Londres amb Maria Tudor, per això apareixen en el Palau de la Windsor, no? Aviam, els grans estudiosos del segle XIX, Harris, entre ells, Hunt, Kunt, Hebler, diuen que això no pot ser de Leonardo, perquè és molt matusser, aquesta projecció no pot ser de Leonardo. I és el que impera avui dia, impera l'opinió d'aquesta gent, menys quan arriba en Manel Capdevila, per donar-li la raó, perquè el José Luis Espejo diu que això és del Leonardo. Jo em crec en el Leonardo, però l'Espejo no ho va poder demostrar. Aquí està el tema. Llavors, me'n vaig buscant a internet i trobo un senyor, que us he comentat abans, que és el Tyler, Robert Tyler, em sembla que és catedràtic, és doctor en òptica, i se'n va a veure tots els còdecs de Leonardo da Vinci buscant coses d'òptica, que després us ensenyaré els invents d'òptica. Allà, quan veieu un tio medieval que fa una perspectiva de mil pares de narices. El Leonardo diu, agafes un vidre esmerilat, mires el paisatge i el vas dibuixant a sobre del vidre. O sigui, això és una tecnologia. Després hi ha la de la càmera fosca, que és fer el mateix, però a través d'un objectiu, i projectar el que tu vulguis dibuixar
sobre un entorn fet de cambra fosca, que la inventa el que us parlaré de molt, el de la Porta. El de la Porta és el que té referència a una cambra fosca, però és que Leonardo tenia referència a la cambra fosca. I el Tyler va estudiar els documents de Leonardo i es troba que un esbós d'aquesta projecció fet de la mà de Leonardo en el Codicus Atlanticus. Bueno, això és la demostració, els he fotut pels morros a tots, ho he posat a la Viquipèdia, i el que diuen tres savis del segle XIX, que jo no arribo a la sola de la sabata, però neguen que això sigui de Leonardo, amb el que ha trobat el senyor Tyler, els hi puc posar com a referència a la Viquipèdia, això, segons el senyor Tyler, és de Leonardo. O sigui, el que deia l'Espejo, el que deia Manuel Capdevila humildemente detrás, però que Manuel Capdevila ha trobat la referència al senyor Tyler. Poso això a la Viquipèdia, en 5 idiomes, l'allò m'ho va fer en italià, perquè el meu italià, parlo italià, però és macarrón i espagueti, o sigui, per escriure-ho acadèmicament m'ho va fer el nostre italià de l'INH. Aviam, vaig posar que el senyor Tyler havia fet el seu paper el 1869. I es posa el Tyler i diu, ho sento molt, però jo el 1869 no havia nascut, no vaig poder fer-li greix. O sigui que tinc una nota còmica de la meva publicació d'un paper que estava a la Universitat de Londres, que ningú coneixia, però que ara està en 5 Wikipedias. Me'l van esborrar a Madrid, els castellans, la Biblioteca Espanyola me la va esborrar. Perquè esto es un independentista que defiende las ideas de José Luis Espejo, que es un independentista de l'Institut de Nova Història. L'Espejo no està massa a l'Institut de Nova Història, però bueno, hi havia estat en una època. Aviam, m'esborren l'article. I al cap de 5 anys, quan està a tota la... Jo quan algú em vol esborrar un article, ho poso a totes les Wikipedias. I al final, un tal Cordero, que m'havia esborrat, i a més apareix amb una cosa que es diu Borradopèdia. Això ho hauríem de fer en català. Tota la FAES que controla articles de la Viquipèdia els esborra. A Madrid han fet un blog, una pàgina web que es diu Borradopèdia, i apareix el meu article i totes les notes de Borrado d'un article científic que no té res a veure amb Catalunya. Diuen, no, esto hay que borrarlo porque este tío es un independentista, bueno, solo faltaría decir que Leonardo es catalán y todo eso. Perquè hi ha anat la projecció octant, només dic que la projecció octant és de Leonardo, que ho ha demostrat el Tyler, no dic que sigui català ni molt més, però com que hi ha tot un entorn al voltant d'això, que després sortirà l'altre punt, que és el mapa mundi, aquest mapa mundi s'ha de posar en blanc sobre negre, perquè així no ho veu ningú, que això sigui el... Ja us he explicat la projecció octant, aquí, amb un sistema computacional es poden agafar la projecció amb aquell tipus de projecció i es converteix en aquesta projecció. Aviam, l'Espejo va defensar, va fer una xerrada en un simposi, que aquest mapa era anterior a 1503, en contra del que diuen aquests senyors, aquest és el mapa de Walsemüller, fet a Dieppe. Aquí apareix la paraula Amèrica per primera vegada. I els americans, als anys 50 del segle XX, ho van comprar per no sé quants milions de dòlars perquè és el primer mapa que parla d'Amèrica. Però què passa si aquest mapa del Leonardo posa Amèrica i fos anterior al 1507 del Walsemüller? Que això ho defensava l'Espejo, té tota una xerrada d'anys amunt sobre aquest tema. Jo, en aquest aspecte, soc un humil seguidor de l'Espejo, que és un savi. Llavors, però també en Manel Capdevila ha trobat la prova, així és com vaig trobar el croquis aquest del senyor Tyler en el Codicus Atlanticus, que demostra que aquella projecció és de Leonardo da Vinci, no com deien els savis Hunt, Hebler i Harris al segle XIX, fa uns 10 anys o 14 anys ha aparegut això. Què és això? És exactament, són les closques d'ou d'estrus. L'ou d'estrus no és esfèric, però si tu el talles i treus la part oval, la part de darrere és pràcticament una esfera. S'han tallat dos ous d'estrus, s'han soldat i s'ha dibuixat en tres dimensions el contingut del mapa de Leonardo. Llavors, esclar, resulta que els papers de la Windsor Library, no hi ha carbó 14, no es pot datar en el temps. Necessites coses orgàniques. Però un ou d'estrus
i pot quedar la llema o la clara de l'estrus, entès? O sigui, i han passat el carboni 14 i s'ha datat a 1503. Per tant, l'Espejo tenia raó, jo he ajudat a l'Espejo, totes aquestes coses li dic a l'Espejo, ostres, això no ho havia trobat. No. A veure, és una teoria de l'Espejo que jo puc demostrar, i he fet l'article a la Wikipedia també explicant això, tens que aquest mapa de Leonardo és anterior a 1503 i posa Amèrica claríssimament. Hi ha tota una conferència, intentaré resumir-la, però en essència, fixeu-vos en una cosa. Aquí dalt es veu Florida. Florida, si ho mirem en el mapa sencer, Florida la dibuixa com una illa. Heu de tenir en compte que a partir del moment que els espanyols lleguen, dice, le llamaron Florida porque llegaron allí el día de Pascua a Florida. I una merda, una Pascua a Florida. Diuen Florida perquè estava tota florida, tens? I és un nom totalment català. O sigui, el tio que descobreix, ara me'n recordo el nom, però el tio que descobreix Florida té les quatre barres en el seu escut d'armes. Eh? Sí, home, sí, és els... A més a més, descendent dels de Salamanca. Hi ha tota la família aquesta, el Guerau Pons de Cabrera, Ponce de León. Ponce de León. No, bueno, és que anant a l'arrel vaig deduint i rebobino i torno a baixar. El Guerau Pons de Cabrera, els Ponce de León, els hi diuen la Isla del León, jo he fet l'Emília Ceuta, i tot el que és la illa de Cádiz li diuen la Isla del León, perquè ho van comprar els Ponce de León. Els Ponce de León, que són descendents del Guerau Pons de Cabrera, que los Cabrera, según los castellanos, estaven con Don Pelayo en la cueva de Cova. Els Guerau Pons de Cabrera són d'aquí, vull dir, de tota la vida, entens? I un descendent d'aquests és el que descobreix el Ponce de León i té les quatre barres a l'escut d'armes. És que hi ha... Aquí hi ha una cosa interessant que imagineu que tot això està tret d'arxius portuguesos, perquè tota aquesta part hi ha, degut al tractat d'Alcàsovas i al tractat final de les bules Interceder, que us els passaré aquí perquè vull puntualitzar una sèrie de coses, tot això és portuguès, entens? I en el lloc que avui dia hi ha Badia, Bahia, posa Abatia. Aviam, la reflexió de l'Espejo, meva també, en totes les llengües romances hi ha una D. L'abat és sempre en D, menys en una llengua, en català, que abat és en T. Per tant, si posa Abatia, derivat d'abat, amb una T, és més probable que vingui del català. O sigui que aquí hi ha un entorn català. Tot això li va donar, en l'Espejo ho té controlat, l'Aymeric Despuig, Amèrico Despucci, té relació amb Leonardo. I si Leonardo té aquesta informació, perquè el que havia navegat tot això tant amb Espanya com, o sigui, tant amb Catalunya com amb Portugal, és l'Amèrico Despucci, que, degut a aquesta informació que dona, i per motius polítics no se li vol posar Colòmbia, Amèrica, sinó que se li posa el nom d'Amèrico Vespucci. No? De fet, hi ha més mapes d'aquests, em sembla que els tinc per aquí. Per quin motiu dius que va ser que va posar Amèrica? El? Per què es va posar Amèrica? Per l'Amèric Vespucci. Per quin motiu? Bueno, perquè la notícia més antiga de mapes d'un continent que ja no és el Mondo Novo o la Terra de Santa Croce, sinó que és Amèrica, que ja és un continent separat de... A veure, és que aquí hauria d'anar... Mira, sí, veient aquest mapa, veieu que es veu Florida aquí, es veuen les illes del Carib i es veu Sud-amèrica. Aquí, Colom en el tercer viatge fins a l'Orinoc. És conscient de que ha descobert un nou món, que no és una illa, perquè diu, ell seguia les teories del Pierre Dalí, que les muntanyes tenien neu, que es fonia, generaven uns rius que anaven fins al mar. Aquest principi que és real, però és una mica de primitiu, però és aquest. I diu, no puede ser que esto sea una isla, està en el tercer viatge, diu, perquè no puede contener unas montañas tan grandes... Havia arribat a l'Orinoco, no havia arribat a l'Amazones, però l'Orinoco ja és l'hòstia. Vull dir que el tio veu una cosa tan gran, veu que l'aigua és dolça, diu, hi ha d'haver-hi un continent immens que pugui tenir unes muntanyes tan altes, que són els Andes, que puguin alimentar un riu tan gros. A partir d'aquell moment,
ja Colom li diu el Nou Món, li diu la Terra de la Santa Creu, i escriu una carta al patge del príncep Joan, a l'ama del príncep Joan, i li diu: he trobat un nou món per al rei d'Hispània, no diu per Elisabet de Castella, diu que és com el paradís terrenal. Clar, veuen allà les Índies totes despullades, perdó, vull dir, imagina que allò és el paradís terrenal. I com que en les seves cartes parla de les Amazones i tot això, pensa que allà són les Amazones, que, bueno, això ja és la carta de Colom, és una altra conferència, però bueno, sapigueu que aquí, en aquest moment, es separa, això es pensa que és Àsia, que hi ha illes de Cipango i de Catai, i Colom fa tots els viatges intentant buscar el punt entremig de Belize, Honduras, tot allò, però no troba mai aquest punt per atreveçar-ho. No? Quan ja ha fet tot això, ja sap que allò és un continent sencer. Si el que hi havia baix no està en els mapes de Ptolomeu i és un nou món, resulta que el nou món també està connectat amb el de dalt. Bueno, això és tota una història llarga, però bueno, ho relaciono amb aquest mapa de Leonard, que el mapa de Leonard, aquest és de 1502. El mapa de... ja no sé si el tinc aquí, bueno, ja el de Joan de la Cosa, també és el mateix, fixa't que aquí, com que no saben si està unit o no, posen un Sant Cristòfol al mig i et foten el que és possiblement Àsia i el que és el món nou, que és aquest que surt en el mapa de Leonard. Vull dir, està en uns anys... Bueno, hi ha una altra cosa importantíssima, que això ho he dit jo per primera vegada. Bueno, aquí ho podreu veure molt clar. Aquest mapa està fet per en Bartomeu Colom, li diuen el mapa, la carta de l'almirall, i dibuixa exactament el mateix. Aquí ja els uneix, quan els uneix ja això ha de ser més tardà, pot ser a partir del 1503 o por ahí. I vegeu una cosa, el tractat d'Alcàsovas divideix el món en una línia horitzontal que diu que de la Gomera cap avall, les illes descobertes al sud de la Gomera són per Portugal, exceptuant les Canàries. Llavors, Colom, ell diu que va anar amb aquesta línia recta des de la Gomera fins a Guanahani, però en realitat va anar per aquesta línia que dibuixo vermella, perquè són els corrents de les illes de Cap Verd, que és un corrent de sis nusos, si una calavera, dic calavera perquè Colom deia calavera, no caravela, fa sis nusos, si se li sumen els sis nusos del corrent, pot arribar en 22 dies, 33 des que va sortir de Cádiz. Aquí ballen les xifres, són 33 de Cádiz, 22 des de la Gomera. Aviam, fa un mes van trobar un cayuco amb uns nens, amb uns negres, que havien mort perquè no van tenir de lloc. El corrent els va portar fins a Brasil. Aquest corrent existeix, és una cosa coneguda, no? Vull dir, és un fet. Llavors, tots els mapes que estan fets abans del 1510, aquestes illes que estan, en realitat, aquesta línia vermella, que és la de la Gomera, sensiblement, un grau més, un grau menys, és el tròpic de Càncer. Totes les illes estan, en realitat, estan per sota del tròpic de Càncer, però aquests mapes els dibuixen per sobre, perquè si els dibuixessin per sota serien per Portugal. O sigui que hi ha una estafa cartogràfica durant 10-15 anys, el de Teixeira, ja, si mireu el de Teixeira, estan ja en el seu lloc. Però fins a Teixeira, tots els altres, els dels teus amics, Isabel, els Oliva, tots aquests, els dibuixen, d'abans de 1510 els dibuixen per sobre i després de 1510 els dibuixen per sota. Vull dir, és un fet perquè volen legalitzar la descoberta d'Amèrica, i la legalització seria la illa de Guanahani, que, a veure, Colom va estar dos dies que ja havia vist uns focs a terra i tal, i no va anar cap a terra, Per això quan el de, com es diu, el de Lepe, el Rodrigo de Triana, de tierra i tal, dice, no, jo ja l'havia vist antes, i no li paga els 10.000 maravedís, jo que és molt tacany que no li vol pagar els 10.000 maravedís d'haver descobert terra. Però és que, en realitat, ell ja havia vist terra, però va mirar l'alçada del polar i no estava per sobre de la Gomera. I va continuar navegant cap al nord. Això és
Manel Capdevila, dic, si no ho ha dit ningú, vull dir, és el meu concepte, perquè és de nassos. O sigui, ell no podia declarar una illa que no estigués, que estigués per sota del paral·lel de la Gomera. És elemental, però això no ho diu ningú. Vaig fer un article sobre això de les... i em diuen que això és una teoria de la conspiració. Collons, però si hi ha uns mapes que les illes es veuen dibuixades per sobre del tron d'Igàtan i estan per sota, no és una teoria de conspiració de Manel Capdevila, és la realitat. Però els historiadors són reacis a dir certes coses que posarien Espanya, per comilles, de fet era Catalunya, però amb jo per dir, el que els anglesos diuen tu jo per dir Sant Juan, els fots a la picota perquè estàs... Bueno, és que n'hi ha una altra molt bona, bueno, que no sé si és d'aquesta conferència o l'altra, però vull dir, la longitud de Manila, també és molt important, Colom, calcula la longitud de Jamaica amb un eclipse de lluna, que es pot calcular perfectament, perquè l'eclipse de lluna passa al mateix lloc, a la mateixa hora, i posa tot Amèrica 35 graus cap a l'altre costat, perquè Brasil no quedi en el costat portuguès. O sigui, s'estan estafant en el tractat de... Bueno, hi ha una sèrie de tractats, n'hi ha el de Badajoz, hi ha el de Saragossa, i es posa les Filipines en el costat espanyol. Fins i tot el Maluco, que era l'origen de les espècies. Totes les espècies eren les Moluques. O sigui, tothom volia anar a les Moluques, era la ruta de les espècies. I es posen les Moluques al costat espanyol i Filipines al costat, i estan al costat portuguès. O sigui, si el tractat de Tordesillas el parlem per l'altre costat, tant Filipines com les Moluques estan al costat portuguès. I llavors paguen 50.000 doblones d'oro i deixen les Moluques als portuguesos i Filipines, Espanya, pagant, però dient que són, que estan al territori nostre. I no és veritat. O sigui, és una sèrie de fal·làcies per motius polítics, no? Però això em sembla que ha quedat clar. Ets el tema de Lleonard o de Ciència Catalana o no? El què? És amb el tema de Lleonard? Sí, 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 home, el mapa de Lleonard, que és el primer que posa Amèrica, i et poso tot l'altre que està relacionat, que ell no hauria pogut dibuixar el tema d'Amèrica sense el tractat del Cassoves, que diu claríssimament, perquè hi ha algú que diu que el tractat del Cassoves treia i posa a los reinos de Castilla y León, a los reinos d'Aragón i Sicília. El tractat del Cassoves no exclou Catalunya del tema aquest. Canàries avall, és aquesta línia horitzontal, Bulles Intercetera, exclouen a Catalunya, el papa ens treu del mapa, però Tordesillas, que tinc un facsímil de l'original, posa un altre cop rei, reina de Castilla, León, Aragón, Sicília i tots els seus reinos. O sigui que no estem exclosos d'anar a Amèrica. De Tordesillas, i aquí és tal com va quedar, això és en època de Felip V, perquè veieu la part que hauria de tenir Brasil, el que passa que tota aquesta part d'aquí de l'Esquerra Groga, com que és una selva immensa, fins als Andes ningú va baixar a l'Orellana, va baixar una d'allò, però de fet a Brasil li tocava aquest tros vermell. Tractat de Barcelona. Aquí ja anem en el centre de la qüestió, perquè el Tractat de Barcelona, en aquest moment, Lleonard està en la... a Milà, en la cort dels Sforza. Aquest tractat de Barcelona, jo hi poso molt d'inflexió, perquè, què és? De fet, qui va ser? L'Eudald ahir va dir el gran enemic, França el gran enemic de Catalunya, a partir d'un cert moment, però és que em sembla que és Lluís XII o Carles VII, ajuden a Joan II a vèncer la Generalitat en la Guerra Civil Catalana. I llavors, el 1493, estan a Barcelona pactant amb el rei de França, en aquell moment és Carles VIII, que ens retorni el Rosselló i la Cerdanya, i a canvi, no ho diuen en el tractat, però Ferran el Catòlic es fot a mirar cap a l'altre costat, diu, nosaltres aneu i doneu pel sac als meus cosins de Nàpols, perquè conquereixen la Lombardia, i el senyor que conquereix això és el Charles d'Amboise. Quina relació té el Charles d'Amboise amb Leonardo? Doncs que Leonardo mor amb Amboise. És complicat perquè és al cap d'uns anys. De fet, Charles d'Amboise és el maréchal de la France qui envaí l'Itàlia, conquereix tota la Llombardia, passa per als estats pontificis de Puntetes i se'n va i conquereix Nàpols, Sicília. Tot això ho conquereixen els francesos a partir de 1499. Aviam,
faran el catòlic, estan mirant cap a l'altre cantó i estan massacrant els seus cosins bastards, des de Ferrante, Alfons i Ferran II de Nàpols, i la seva prima donna, que és Isabel d'Aragó i Esforza, que ha tornat a Nàpols. Tot això en plena guerra dels francesos carregant-se tota Itàlia. Tens, llavors, a partir del 1503, aquests, no vull dir paraules malsonants, aquests grans assassins francesos estan massacrant els meus cosins. I se'n va amb el gran capità i munta la conquesta, la reconquesta de Nàpols. Clar, si ho feia per als seus cosins, una vegada conqueria Nàpols, l'havia de tornar als seus cosins. Doncs no, se la queda ell. O sigui que aquí és on es veu una mala intenció de Ferran el Catòlic quan pacta amb el rei de França que li torni... Per què li torna el Rosselló i la Cerdanya i el Conflent? No li paga uns diners, I diu, jo miraré cap a l'altre costat i tu vés i conquereix Itàlia. Vull dir, això és una cosa òbvia. Vull dir, hi ha algú que diu que el príncipe es basa en César Borja, però el Maquiavel, quan algú és maquiavèlic, César Borja és un gran príncep, vale, sí, però la part maquiavèlica és de Ferran el Catòlic. Si tu mires totes les coses que arriba a fer Ferran el Catòlic, que és tan bestial, o sigui, per arribar a conquerir Itàlia, dels seus cosins, sense tocar els seus cosins. Vull dir, és que és... maquiavèlic total, vull dir, això ho explico, vull dir, és un... Aviam, aquí hi ha una baralla per el regne de Jerusalem. Aquest regne de Jerusalem, a més, em sap greu perquè va haver-hi una discussió en el xat i la meva molt ben estimada Montse Montesinos em diu no, si he trobat un document que diu que el papa Pio II, el 1506, va concedir una butlla a Ferran el Catòlic i des de llavors és el rei de Jerusalem. Bueno, ho va citar en una conferència i tot el d'allò, i ens estava allà, dic, si el magnànim ja era rei de Jerusalem, com vols que Pio II li doni el regne de Jerusalem a Ferran el Catòlic? Montse, no pot ser. I llavors va sortir un gran personatge, que és el Felip Rodríguez, l'arquitecte de Tarragona, diu, ja ho he trobat. Diu, és una real orden de Rajoy i de Felipe VI. No sé si és Felipe VI o Juan Carlos. O sigui, el que havia llegit la Montse és una real orden del Rajoy, dient, volen treure Catalunya de l'entorn d'Itàlia, de l'entorn de Nàpols, i han fet una llei, com que hi ha una butlla de Pio II, que està escrita, o sigui, això és així, però és la veritat parcial. La pitjor mentida és una veritat parcial. Perquè dir que tenim el regne de Jerusalem i que Juan Carlos i Felipe VI poden reclamar la corona de Jerusalén perquè se li dio el papa en una burla de 1506. Vale. Sí, però mira tot el que hi ha abans. Però sí, jo crec que ja des de Pere el Gran ja teníem dret a la corona al regne de Jerusalem. Ho compra el rei de Nàpols, en els hereus, en els Montferrat, totes les famílies que hi ha des de les creuades, que el regne de Jerusalem no existeix. O sigui, per dir que a partir de Saladino el regne de Jerusalem desapareix, queda... els cavallers de Sant Joan de Jerusalem a l'illa de Rodes, el 1521 Soleiman el Magnífic i el seu cunyat Jurut els foten fora de Rodes, o sigui que ja el regne de Jerusalem no existeix, és un títol honorífic que va començar amb les primeres creuades, que eren catalanes. Jo en una de les meves webs tinc Deus lo volt, el crit dels creuats era Deus lo volt. En francès, és que ça c'est du français, du vieux français, Deus lo volt, això és occità pur. O sigui, aviam, les creuades, no és aquest el tema, però vull dir, tot aquest tema de... va venir i el que va trobar la solució va ser en Felip Rodríguez, que li haig d'agrair, perquè hi havia una discussió que nosaltres no teníem la corona de Jerusalem. Aviam, Charles d'Amboise, enviat per Lluís XII de França, conquereix Milà, després... d'allò, llavors arriba a conquerir tot Nàpols i em sembla que és el 1503, Ferran el Catòlic comença una campanya, una santa aliança, potser amb Venècia, amb alguna altra república, i foten fora els francesos de la Lombardia.
Però el 1515, Francesc I torna a atacar la Lombardia i no el fotem fora fins a la batalla de Pavia del 1525. O sigui que aquí és una estira i arronsa, però a Nàpols se senta el fet català a Nàpols i, de fet, és amb la batalla de Cerignola, que aquesta fa molta gràcia. O sigui, Lleonard no estava massa lluny el 1506 d'aquest entorn, perquè podia estar per Nàpols. En Jordi va trobar un cavall enorme que havia fet per als Sforza i els trossos d'aquest cavall es troben en algun lloc del regne de Nàpols. No? Clar, els castellanos diuen no, és que ganamos en Cerignola. No? I nosaltres ens ha quedat, és una anècdota meva, sembla? No, ho poso més tard. Ja vindrà. Ara ve Nadal, farem Cerignola i farem xapat, xaral, si no ve aquell d'allò. El fer Cerignola és un fet català que els castellans no saben el que vol dir fer Cerignola, perquè en Sirvent, en el Quixot, ho posa i no sap dir. Qui dan mestre Cerignola de gente? I tothom diu, no, esa chusma de gente. Sí, una chusma de gente que estan fent Cerignola, no fotem. Fer Cerignola és la gran celebració catalana que vam celebrar després de la victòria de Cerignola que ens va donar el regne de Nàpols. Entens? Vull dir, això és una cosa tan evident. Ho volia posar aquí, però no ho he posat. Bueno, de fet, el regne de Jerusalem, explico tota la història, això que us he explicat, i que la que reclama el regne de Jerusalem, qui és? Isabel d'Aragó i Sforza. I aquí ve un personatge molt relacionat amb Leonardo, era la protectora de Leonard quan estava a Milà, casada amb el Jean Galeazzo Sforza, que mor el 1495, i ella se'n va a Bari i tal i qual, però aquí és la Gioconda, el 1905, quan es posen al Museu del Louvre, agafen l'obra que es diu Levite, l'esvite del Vasari. Vasari, totes les obres que hi havia, tota la Itàlia famosa, des de Roma, Florència, Milà, fa un llibre que es diu l'esvite, que va descrivint totes les obres dels pintors del Renaixement, d'una en una. En aquella època no hi havia fotocopiadora, i descriu l'obra textualment. És una obra que es diu l'esvite, i descriu l'obra de Leonardo, la Gioconda. I el 1905 es va decidir que seria la Gioconda perquè hi havia el no sé quantos del Giocondo i aquesta era la seva dona i es posen aquí, no? Quin any és? El 1970 el Robert Paine proposa un altre personatge que és la Isabel d'Aragó i Sforza, aquesta que va ser la protectora de Leonardo. Llavors és més lògic que hi hagi aquesta relació amb que estaven a l'acord, o sigui, Leonardo va estar a l'acord dels Sforza bastant de temps fins que arriba el hijo de su madre que es carrega tota la Lombardia, no? Com es diu, el Charles d'Amboise. Llavors, ja en Jordi pren aquesta d'allò conjuntament amb Maite Feuchtluersen, una alemanya que ha fet un estudi sobre això i que diuen que la vestimenta dels quadros de la Gioconda es correspon amb el tipus de vestimenta de la casa Sforza i de la casa d'Aragó. La compara, i aquesta seria el personatge que defensa en Jordi, que és la Gioconda. ¿Vale? Fol de Cardona, Cerignola. Vale. Aquí us he començat a explicar abans, com que tot ho parteixo per la meitat, però els capítols no són disjunts, estan connectats, no? La batalla de Cerignola, això ja us he explicat. I aquí va venir perquè algú, no diré el nom, diu és que Leonardo es va haver de quedar al sud, al regne de Nàpols, el personatge d'en Bilbeny, diu perquè tenen una animadversió els del nord envers la gent del sud, no? I posat aquest exemple, fita si posto letto en estanza doppia, cerchiamo coinquilino a solare dinamico amante degli animali, non fumatori, no meridionali. Vull dir, això és una cosa que jo he viscut amb un company meu de la feina, de Bull, que era enginyer de sistemes, especialista en telecomunicacions, va venir a treballar a Barcelona, dic, però tu d'Itàlia, no, és que soc de Palermo i l'únic lloc que podria anar una miqueta avançat és Milà, i allà no volen veure els napolitans, els sicilians, el no meridionali. Sí, al segle XX, XXI,
potser a partir de 1861, perquè Garibaldi fa la Unió d'Itàlia i el sud queda en molt mal lloc, que els persegueixen, han de fotre el camp i repoblen Argentina, Estats Units, o sigui, són napolitans i sicilians que els del nord no els volen. O sigui, això és un fet a partir de 1861, però als segles XIII, XIV, XV i XVI, aquí us posaré la prova de que als segles XIII, XIV, XV i XVI la gent admirava Nàpols, eh? I aquí ve tot el... Faig simplement el fons del Magnànim, el que us he explicat abans, les magranes aquelles. El que se li nega, si aneu a la Viquipèdia, no trobareu l'escut del Magnànim, el de la dreta, trobareu el de l'esquerra, perquè van amb la llei orgànica, amb la llei que va fer Rajoy, de que el títol de rei de Jerusalén és del 1506, no és del 1430 amb el Magnànim. I el Magnànim té el títol de rei de Jerusalén a tot arreu. Fins al punt que el senyor Cotrulli, en la Checa de l'Àquila, fa una moneda d'or, que és l'Alfonsino d'or, i podeu veure perfectament que es veuen les creus de Jerusalén en la moneda del Magnànim. I no li volen posar a la Viquipèdia, li deixen... Esclar, el Magnànim era rei de Sicília, però a partir de que conquereix i fot fora el bon rei René, que ha d'escapar per una porta falsa del palau de Lobo de Nàpols, allò ja és català, i té el títol, sigui per conquesta del regne de Nàpols, que la reina Joana l'havia cedit al Magnànim. El que passa és que els seus cosins, el germà del bon rei René, de René d'Anjou, René d'Anjou està dintre del castell, quan el Magnànim l'assetja amb les 200.000 magranes de pólvora catalanes, i els cavalls i tot d'allò. Aquesta figura del rei de Jerusalem la va proposar Ramon Llull, el Rex Velator. Jaume I vol anar a conquerir Jerusalem perquè els sants llocs, i de fet fins fa molt poc hi ha unes parts de, no sé si és, de les relíquies de Crist a Jerusalem, la cova de Jesús, del Sant Sepulcre, aquestes coses, que ho porten franciscans catalans de fa molt de temps, perquè reis catalans han tingut cura en conservar aquests llocs que Ramon Llull havia preconitzat i que Jaume I crea una creuada per anar a recuperar aquests llocs, i té una tempesta i ha de tornar, però hi ha una part de la flota que arriba a Jerusalem. O sigui, els catalans han tingut una relació... Colom vol anar a conquerir, a descobrir l'or del Nou Món, de les Índies, que hi ha molt d'or, perquè això es diu i tal, i amb aquest or vol reconquerir el Sant Sepulcre de Jerusalem. Colom! Bé, és que ja és... L'Alfonso Rex de Jerusalem. Fixa-t'hi que aquí li pinten les creus de Jerusalem, que aquí haurien, en fons d'or, haurien de ser blanques, les pinten de negre perquè no es vegi. O sigui, està tot retocat, aquests retocs que tenim a la història. I aquest és el Ferran III de Nàpoles com a rei de Jerusalem. I la campanya de Nàpols, ja que us he explicat, aquest és molt interessant, és una anècdota, faig un petit excurs, que jo en faig sempre. Joan Esteve, el 1490, crea el Liber Elegantiarum. Liber Elegantiarum, curiós, és com a l'assímil del segle XX, és per aprendre llatí. Llavors, agafa uns textos llatins i posa el text català al costat. Text llatí, i és un totxo així, el tinc, és impressionant, però en aquests hi ha un moment que posa: aparellen focs artificiosos, sois focs grecs en diverses magranes amagats. Ignes que artificiosos paraven varis modis recònditos. Això, llavors, ja és una anècdota, però és interessant, xapó per el tio que ho ha fet. Als anys 60, un filòleg valencià, sembla que d'origen alemany, es va dedicar a agafar, perquè aquest, l'Esteve, és valencià, com tots els grans literats dels segles XIV i XV, tenim tota la nostra literatura a València, però bé, Roig de Corella, Marquès de Villena, Isabel de Villena, tots els grans nostres, molts són valencians. Bé, és un parèntesis, però l'agafa i de totes aquestes, hi ha 2.000 frases, les va ordenant, i troba que això és una obra feta per un francès sobre el setge de Rodes de 1400 no sé quants,
que ha agafat els trossos i els ha anat traduint. I es diu Diopsidionis Rodie. O sigui, com pot trobar un tio el 1960, que els ordinadors estaven en ciernes, perquè avui dia això agafes amb intel·ligència artificial, barreja totes les fases i et diu això és aquest llibre, no? Però això ho va fer un tio el 1960, xapó per ell, vull dir, Liber Elegantiarum és la base, l'altre, el de dalt és de Marció Miralles, que és un valencià, que és secretari d'Alfons el Magnànim, i fa el diari de tota la conquesta de Nàpols. És interessant tenir-ho com a... I aquestes són les magranes que es feien servir, les magranes catalanes del segle XV. Alta escola de doma catalana. Aviam, per dir que els segles XIII, XIV i XV s'admirava a Nàpols, doncs mira, Boccaccio, Fiorentino, el 1350. En el Decameron, que té unes frases que no diré perquè la gent no es pugui, però el Decameron me l'he llegit i també m'he llegit els contes de Canterbury i surten, bueno, surten aquestes coses que no mencionaré perquè avui vaig a missa. En el Decameron de Boccaccio posa il re Petro d'Aragona, no sé si diu Aragona, o bueno, és el di Raona, és curiós, En comptes de dir Aragona, diu Raona, ostres, aquest d'allò és una altra pista. Passejant, fa una mostra amb tots els seus cavalls per demostrar que ha vençut en les vísperes sicilianes, que curiosament les vísperes sicilianes l'historiador Montaner i l'altre que ara no me'n recordo el nom, bueno, expliquen per què es van rebel·lar els sicilians. I diuen, els sicilians es van rebel·lar contra els francesos perquè els hi fotien, els hi tocaven els pits de les seves dones. O sigui que l'excusa que dona als sicilians per matar 1.500 francesos en les vespres sicilianes, d'esclot, ara m'ha vingut el nom, d'esclot diu perquè els hi tocaven els pits de les seves dones. És història, aquí les coses com siguin no... Bé, total, que quan aquest fa la mostra, per dir, soc el vencedor i tal, fa mostra en tots els cavalls, i diu... La majestuosa festa que fue el tú del varón y en la cual festa armellando elli a la catalana. O sigui, la mostra la feien amb un sistema que Boccaccio defineix com equitació catalana. I hi ha un altre moment, bueno, els cavalls es portaven així penjats a les galeres i tot això. Aquí és la mostra de quan el magnànim fa en el ponte, en el Castelnuovo i tal, amb el símbol de Jerusalem, els cavalls, tot el rotllo, i crea l'alta escola de doma catalana a, em sembla que, bueno, en algun lloc, sigui Palermo o sigui Nàpols. Aquesta escola de doma catalana és del 1450, tindrà una rèplica el 1500 i pico a Viena, amb l'alta escola equestre de Viena, que la fa, de fet, la fa el germà de Carles V, quan Carles V li cedeix a l'imperi en el seu germà, Fernando, passa a ser emperador d'Àustria, i s'emporta cavalls espanyols, espanyoles, Esclar, los dejaré de dir, hombre, esto del Domecq, me va a decir a mí, todo el caballo de los sevillanos, que son los mejores del mundo, ¿no? Bueno, doncs aquí anem fent, perquè... Hi ha un traïdor a Catalunya, que és l'arxiduc, que nosaltres defensem durant la guerra de successió el 1714 i ens deixa plantat. A mi en Sardinet diu, el Carles III, el gran rei de Catalunya. Un rei que el 1713 canvia tota l'Espanya europea i ens deixa el 1714, a l'11 de setembre. Si haguessin hagut austríacs a Barcelona, el duc d'Ibèric no hauria entrat a tallar caps. Per tant, per mi és un traïdor. Però bé, aquest se'n va a l'escola que havia creat Ferran, germà de Carles V, i s'emporta cavalls espanyols per suplir. I esclar, com que ja no té els cavalls espanyols per suplir-ho, se'n va i busca un terreny càrstic. Sabeu on està el terreny càrstic? El terreny càrstic és tot el voltant de Castelldefels, Sitges. Allò és el que es considera terreny càrstic. I agafa un lloc a prop de Ljubljana, que en aquell moment Ljubljana, tota aquesta part, és de l'imperi austríac, i crea cavalls espanyols a Ljubljana per aquesta escola equestre de Viena. Els francesos, Napoleó no pot més,
i crea, jo hi he estat, perquè vaig estar, bueno, no ve el cas, vaig estar, com es diu, Le Cadre Noir de Saumur. Le Cadre Noir de Saumur és una còpia de l'Escola de Doma napolitana, que ha sigut copiada en l'Escola de Doma de Viena, que ha sigut copiada en l'Escola Le Cadre Noir de Saumur. O sigui, perquè veieu la importància que té la Catalunya del magnànim, que algú diu que la menyspreaven. La menyspreaven al segle XX, en els napolitans, però no als segles XIII, XIV i XV. I aquí, mira si és important, és que el magnànim és una cosa curiosa. Ell diu que no parlava català, però tota la seva cort parlava català. Es fan quatre llibres en època del magnànim, que són el llibre de les dones, Flors de Beutat, el llibre de Coc, s'atribueix a diferents persones, i n'hi ha un que és el més important, perquè la cavalleria, els tancs del segle XV són els cavalls. I fins al punt que a França, en el que cuida els cavalls, li diuen Maréchal. Li diuen Maréchal. Maréchal és un títol important. Vaig estar als castells del Loira, bueno, que vaig anar en el d'Amboise, el de Chambord i tot això, i vaig estar cavalgant amb el Maréchal del Château de Chambord. I és important això, perquè el llibre més important, a part del... Me n'he deixat un, El llibre del bon foder. Hi ha el llibre del bon foder, el llibre de... Bueno, són els quatre llibres que s'emeten en l'acord del magnànim, en català. Entens? El bon foder, el llibre de les dones, el Flors de Beutat, tot això són obres sortides a Nàpols, en aquest Nàpols famós, és una miqueta anterior a Leonardo, perquè Leonardo ve a finals de segle XV, però aquest és el llibre de Manescalia. El llibre de Manescalia es fa en català. He comprat un facsímil a la Biblioteca Colombina. Colom tenia aquest llibre. Aquest llibre que hi ha aquí està a la Biblioteca Colombina. I falten moltes pàgines, s'han copiat, no sé si em sembla que hi ha 40 capítols, i jo en tinc 3 només, però és el que queda a la Biblioteca Colombina juntament amb la carta aquella que mantó el secretari de redacció escrita en català. Tot això és de la Biblioteca Colombina. I més de Leonard. Bueno, em passaria tot el dia fotent invents, però n'he triat uns quants. El que té a veure amb coses òptiques, el mirall solar. O sigui, té un dibuix d'un mirall, que això podria ser la primera central solar voltaica de Leonardo, no? Com s'ha fet aquella del forn que hi ha al sud de França. Concentra els rajos del sol i tal, un d'ells. L'altre, la cuta, com anem de temps? Em falta un quart? Bueno, no, res. Vull dir, la quadratura del cercle té un estudi sobre la quadratura del cercle, i aquest és una cosa que és important, perquè Leonard dibuixa això i dibuixa les lletres P i M i un cartabó. Això és maçó. O sigui, Leonardo té símbols maçons en les seves obres. Aquesta és la Maria Magdalena. Aquesta és la Maria Magdalena Leggente. Aquestes no està demostrat que siguin d'ell, però estan relacionades, totes estan a Espanya i aquesta a Barcelona. O sigui que hi ha una relació bastant directa. L'altra és la Farga Catalana. Leonard parla de la Farga Catalana. No diu que sigui Farga, parla de la Farga. Però aquesta Farga està directament relacionada amb la Farga Catalana. Tenint en compte que la Farga Catalana la porten els americans, el fet de poder... poder fer el buit o pressió amb una columna d'aigua, que això es feia a les fargues del Pirineu, n'hi ha una a Andorra que l'han reconstruït, i aquesta l'han trobat a San Juan de Capistrano, la van fer els Borbons ja, en època de Gaspar de Portolà, San Juan de Capistrano, hi ha una farga catalana. Llavors, els grans enginyers de mines americans agafen el sistema de farga catalana i a Minnesota, a tots aquests llocs, fan grans muntatges amb columnes de 100 metres. Tot això està basat en la farga catalana medieval nostra, que el primer anticipo el fa el Leonardo amb no sé quin dels còdics. No he pogut trobar el d'allò, però si us interessa us el puc proporcionar. Hi ha un estudi de la farga que no diu que sigui catalana, però és que resulta que a tot el Pirineu hi havia fargues catalanes fent servir trompes d'aire. Vull dir, una relació de
de Leonardo amb la tecnologia catalana, total. La finestra de Leonardo, que t'ho he explicat abans, diu, si voleu llegir-los, la perspectiva no és altra cosa que veure un lloc o objectes darrere una placa de vidre, bastant transparent, sobre la superfície de la qual s'han de dibuixar els objectes darrere del vidre. O sigui, et posa un sistema, Leonard, que és el que va donar origen a aquell Tyler, anés a veure si tenia una cambra fosca, que la descriu en algun moment, però no es pot dir que sigui cambra fosca. El que realment descriu una cambra fosca és el de la porta. La visió del color. Aquí el meu descobriment d'abans d'ahir. Aquest dibuix és un dibuix que està en el còdex de la Windsor Library. Es dibuixa un cap, he posat només aquesta part, però fixa't que és molt curiós. Aquí m'hi he fixat fa 10 anys que el tinc, aquest llibre. És un llibre enorme així, en format d'A3, que el vaig comprar d'unes rebaixes de, no sé, d'aquells llocs de Barcelona que venen els llibres de, és de la Hatch, de la Taschen, però hi ha aquest dibuix del el cap de Leonardo. Fixeu-vos que dibuixa l'ull, dibuixa el nervi òptic i el fa anar a 3 lòbuls. No 2 lòbuls, no 4, 3. I em va venir l'inspiració l'altre dia. Dic, hòstia, aviam, tot pintor sap que tots els colors de la naturalesa per síntesi substractiva barrejant pigments amb 3 colors primaris, que són el cian, el magenta i el groc, pots crear qualsevol color. Per tant, ell es va fer... Això és un tir on the night, si no l'he veu, ho hem trobat. És una idea meva, no ho ha dit ningú abans. Podria ser que aquests hagi dibuixat els 3 nòduls, un sensible en el groc, bueno, no, els bastons ja és el contrari, són rojo, verde, azul, no? Però un sensible amb un color primari, l'altre sensible amb l'altre color primari i l'altre sensible amb el color primari. I aquí lo dejo. Vull dir, no és una certesa de que sigui així. Sí, sí. Llavors, personatges que estan lligats amb Leonardo. El general girava. Aquest té una cosa curiosa perquè en Llaurador, quan el va trobar, és un gran personatge, mor a Nàpols, anant de Gènova fins a Nàpols, d'un mal de costat. A l'edat mitjana la gent moria d'un mal de costat. No sé si d'aquest costat o de l'altre, però potser era un infart, el que sigui. Però aquest general girava, té grans obres d'enginyeria, contacta amb Cardano. Girolamo Cardano és un que està a Milà i és el que va dissenyar la Cardan. Vull dir que Girolamo Cardano és un gran enginyer, està en contacte amb el Herrera que va fer l'Escorial. És tota aquesta època, entre Carles V i... no, neixen en època que Leonardo està viu, però ja mor Leonardo el 1519. Però el que és segur que són homos universalis del mateix caire que Leonardo. Un és Geroni Girava. Aquest Geroni Girava, els castellans se'l volen fer seu. I en Llaurador va trobar que en la seva obra li posen Geroni Girava, posava Tarraconenses, tatxen la T i posen Arragonensis. I d'aquí va venir que l'Ivan, basant-se en aquesta troballa del Llaurador, d'aquest personatge del Girava, ha començat tota la teoria de la Tarraconensis, etcètera, etcètera. Però dir, aquest és l'origen del tema i és un personatge que està molt lligat amb Milà, molt lligat amb Nàpols, ja et dic, mor en el viatge de Gènova a Nàpols, sortint de Milà per anar cap a... L'altre és aquest, que és un jesuïta, es diu François d'Aguilon. D'Aguilon, a veure, les àguiles, en qualsevol idioma que no sigui el català, posen aigle, hi ha una i. Jo, de fet, ho vaig posar Aguilon. I llavors dic, hòstia, no, però si no hi ha la i, si no hi és Aguilon. I Aguilon és Aguiló. Aquest tio és fill del secretari de Felip II als Països Baixos. Es fa jesuïta i és... I vaig anar buscant referències de la visió dels colors amb 3 nòduls i tot això de la composició i és el tio, un especialista en òptica, i és el que cita el que jo he fet servir abans. M'ha sortit aquest en Francesc Aguiló, que és molt possible que sigui català. I l'altre és el Jean Baptiste de la Porta. Aquest és un nigromante, posen tots els seus llibres en l'índex. El que és important és que està relacionat amb Ischia. Ischia és l'últim lloc on Ferran II de Nàpols es refugia en contra del senyor d'Amboise que li fou canya i de fet mor a Ischia. No? I aviam, que en Jean Baptiste de la Porta se li atribueix això,
obres, etc. Manuscrit bòsnic. Manuscrit bòsnic és una cosa que hem tractat en el xat de Nova Història. No s'ha lograt desentrellar encara. Es va trobar a Ischia. Algú la trobeix a Leonardo. Ja sabeu que Leonardo dibuixava amb un mirall a davant, amb simetria especular. És clar, un manuscrit que encara no ha sigut desxifrat després de tants anys, que data d'aquesta època, de l'època de Leonardo, que s'ha trobat a Ischia, l'última atribució ja no és a Leonardo, sinó a Jean Baptiste de la Porta. Jean Baptiste de la Porta va fer moltes obres d'encriptació i tal, cosa molt lligat amb Leonard. No? I la Ischia catalana. Bueno, aneu a Ischia, està just davant del Golf de Nàpols, al costat de Capri, Sefini, c'est la ville de mon premier amour, i la Ischia catalana. Aquí podeu llegir-ho a internet, de fet he copiat. I el meu colofó, a la dècada de 1950, a Ischia encara es parlava català, he dit. Ruegos y preguntas. Una pregunta. Si voleu, la faig jo. Quina és la relació, la pregunta seria, quina és la relació de Leonard amb tot el que has dit? Exacte. Jo veig que m'agrada molt aquesta relació que fas des dels primers descobriments. Bueno, jo realment, bueno, més que pregunta, és dir-te que m'agrada moltíssim aquesta relació que has trobat des dels primers invents catalans medievals i com a través de Ramon Llull doncs van arribant a Leonard i veure aquests dibuixos que has descobert del castell de Salses i relacions així, és que hi ha un filó aquí que realment estàs posant sobre la taula que crec que és molt interessant. Ja, bueno, la llàstima és que els còdecs estiguin a Madrid i no estiguin a Barcelona, però això ho va fer Felip II. No? Bon dia, gràcies per aquesta xerrada tan interessant. Vaig sentir que en el Col·legi de Notaris hi havia un escrit referent a un vaixell que estava mogut en el moll de Barcelona per una màquina de vapor. Sí, bueno, te'l puc dir. És, aviam, no hi havia encara una màquina de vapor, però podria ser un preludi de la màquina de vapor, no? Està registrat aquesta prova, eh? És en època de... Em sembla que Pons d'Icart la descriu i si en el registre notarial... clar, llavors, com... Sí, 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 com has dit? Blasco de Garay. De fet, ho atribueixen a un castellà que ve a Barcelona a fer el seu invent. No? Vull dir, a veure, d'aquestes coses, els catalans navegàvem. Els catalans arribem fins al Pacífic navegant. De fet, he trobat el document que Magallanes li signa a Carles V a Barcelona el document per donar la volta al món. He trigat 20 anys, el vaig trobar imprès en la Hagler Society, li vaig demanar a Montse Montesinos perquè estava a la Torre del Tombo i al final d'aquest hivern he trobat el document original. Magallanes rep una encomienda per fer la volta al món de Carles V a Barcelona i tinc el document original, o sigui que aquí no hi ha volta de full. S'emporta 19 ampolletes de Barcelona. I el que fa el derrotero de tot el recorregut, el comença en algun lloc del Brasil, fins a la Isla de los Ladrones que maten a Magallanes, bueno, fins la tornada, tot aquest derrotero està fet per un senyor que diuen un griego de Rodas, el senyor Francisco Albó de Rodas. Francisco Albó de Rodas, Albó és un nom totalment català. Hi ha un almirall de l'armada francesa i un fill d'un cònsol de Colòmbia a Barcelona que s'estudien aquest derrotero de Albó, que és bestial perquè és el que serveix perquè els espanyols puguin tornar a les Filipines. És dia a dia la latitud, la d'allò, i el senyor Pigafetta té un escrit que tothom ha llegit, el de viatge al vol del món, i diu, e facciamo
70 legge al giorno navegando con la catena a popa. Això és una cosa que la gent no sabia, però el Humboldt i dos historiadors importants diuen que això era una mena d'escandall a popa. Si tu poses un escandall, el barco està aquest, està vertical, però quan es mou fa una certa inclinació. I calculant aquest angle es pot calcular la velocitat del vaixell. Això ho havia fet el Francesc Albó de Rodes en el viatge de la Volta al Món de Magallanes. Tenim una corredora per calcular la velocitat del barco, perquè per estima tu tens el rumb, la brújula, el temps, l'ampolleta, tot català. Bueno, la brújula no és massa segur, però bueno, van tenir la brújula molt aviat. Els noms dels vents, que vam comentar amb en Jordi, que són tots catalans i estan centrats a l'illa de Malta. I faltava el poder calcular la velocitat del vaixell. I això ho té el Magallanes en la Volta al Món, dit per el Humboldt i algun altre comentarista. O sigui, això és una cosa de les que troben Llaurador, que és el meu gran col·lega enginyer, que hi ha molts enginyers, vull dir, aquest és un d'ells. Però tot això, fem aigua en el viatge de Magallanes posant pells de xai al costat del barco i a l'evaporar-se la sal queda en el d'allò i es logra fer aigua dolça. En el viatge d'en Colom hi ha registrat en els registres nuclears de Barcelona una bomba per treure aigua, perquè tots aquests barcos feien aigua. Llavors es feia una bomba i explica que un de Mataró amb un pi de molt bona qualitat havia fet una bomba de fusta que podia treure aigua dels barcos. I tot això, fins a arribar en aquest del Blasco de Garay, que fa aquesta prova, va sortir molt de fum, va fer un esclafit valencià i va navegar en el port de Barcelona. 300 anys més tard, a l'Ictineu, faria el propi. Però sí, sí, està registrat, la gent en dubta, perquè el primer ús de la màquina de vapor és del Georges Papin del segle XVIII, després continua en Stenglik, bueno, fins a arribar a la màquina de bat al segle XIX, que és el gran motor de la indústria anglesa, que gràcies a la màquina de vapor... Bueno, tant és així que quan Lenoir fa el primer motor d'explosió, que és anterior en els altres que coneixem, Lenoir fa el primer motor d'explosió de gas, el porta a Anglaterra, l'assassina a Anglaterra. O sigui, a l'entorn de la màquina de vapor, els anglesos, en el primer motor que es va fer de Daimler, tots aquests, que arriben a Anglaterra, l'obliguen a anar amb una campana davant, picant, perquè el tren que va per la via és molt segur i un cotxe amb un motor pop, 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 pot assassinar la gent. O sigui que hi ha hagut unes maniobres tan bèsties en tot aquest entorn. O sigui que... Però bueno, la màquina de vapor seria en Blasco de Garay un antecessor. Què? Mai. Bueno, mai va ser un dels que estaven amb Felip II i Maria Tudor. Aquest... Sí, sí, bueno, el de Fulton. Fulton va fer el... D'acord. Vale, bueno, dos quarts en punt. Ho deixem. Gràcies.